Benvinguts a Viral, una experiència contagiosa, en el Museu de les Ciències de València. Podem pensar que aquesta exposició va parlar-nos sobre enfermetats, virus o pandèmies, però també ens parla sobre emocions, sobre xarxes socials o sobre economia, perquè el contagi no és només biològic, fins i tot una idea pot tornar-se viral. Per entrar en l'exposició hem de creuar este túnel ple de tos i esternuts. Seguiu-me! A causa de la Covid-19 ens hem tornat experts en contagi. Però quan sabem realment per què és tan important llevar-nos les mans, usar mascaretes? Així descobrirem els culpables d'algunes de les malalties més contagioses de la història, com es propaguen i com es contagien. Podrem resistir contagiar-nos d'un badall, un riure o un rumor? Què fa que un vídeo es torni viral? Coneix la quantitat de microorganismes beneficiosos amb els quals convivim i esbrina qui és el major agent de contagi. Vols contagiar-te de ciència i positivitat? No penses més i apunta't!